Continguts en xarxa. 5 cèntims, amb Montse Hidalgo. Vivim en una societat de consum i en una època de crisi. Tot i la recuperació incipient, la capacitat econòmica ha variat. En general és menor i això fa posar-hi més seny a les decisions de compra. Realment comprem el que necessitem? Cal tot el que comprem? Avui volem fer 5 cèntims sobre els hàbits de consum i el perfil del consumidor actual amb el professor de Psicologia del Consumidor de l'Escola Superior del Comerç i Distribució, ESCODI, Albert Vinyals. Moltes gràcies per atendre'ns. Hola. Tots som consumidors. En realitat tots som consumidors i sí que havíem passat d'una època que diferenciàvem molt per perfils de consumidors, els que eren més hedonistes, els que eren més conscients, però a mi m'interessa, m'agrada més definir per moments de consum. O sigui, com a consumidors podem canviar moltíssim. Podem fer un acte de consum molt reflexiu i al cap de res fer un acte de consum totalment impulsiu. Per exemple, agafar un vol amb una línia de baix cost i anar-nos a prendre un cafè que ens costa 5 euros. Per tant, passem d'un moment a l'altre segons la situació. Tot això se suposa que és normal. Si ho miressin gent, per exemple, de les generacions dels nostres avis, no seria gens normal. Ho hem normalitzat i ens hem acostumat a consumir així, no? Però per nosaltres és normal perquè s'ha normalitzat, s'ha fet alguna cosa habitual. Aleshores podríem estar parlant de societat de consum com un invent més modern? Sí, a partir dels anys 70-80 va canviar totalment el concepte de la societat de consum. O sigui, quan ja no només consumíem per cobrir necessitats i consum d'estatus, que ja existia, sinó que començàvem a fer més consum com a forma de plaer, com a forma d'oci, no? De passar un dissabte a la tarda, què faig? Doncs vaig a mirar coses per comprar, perquè el consum és molt més que satisfer necessitats, inclús té una part simbòlica, no? Per definir la nostra identitat, per saber qui som nosaltres. Per tant, és una cosa que va molt més enllà de cobrir necessitats bàsiques. D'aquí, per exemple, l'eclosió dels centres comercials, una mica barreja d'oci i de consum. Clar, era el que abans fèiem, de passejar per al centre de la ciutat o dels pobles, on tenim les 4 botigues, però clar, si no necessitaves res no tenies per què anar a mirar les botigues. Doncs el centre comercial ja va ser com el súmmum d'això, que en realitat és un model que ve dels Estats Units, que allà tenia molt de sentit perquè no tenia els nostres centres històrics, no? On està tot ben agrupadet, però l'hem adoptat i ha funcionat bastant, aquest model també, aquí. És una pràctica, això d'anar de botigues, no sé si també anar al centre comercial per anar-hi. Sí, clar, és el que comentàvem abans, no? Que la generació, per exemple, de la meva àvia, que ara té 92 anys i té el cap amb molt de seny, no ho entén, no? Diu, la societat d'avui en dia està totalment espatllat, això d'anar a passar el rato a veure botigues, a comprar, però sense tenir necessitat de comprar. Al final el consum es forma una forma d'oci. Per això diem que hi ha una part molt important de consum hedonista, no? Que tot i la crisi i haver-hi tanta gent que no pot ni cobrir necessitats bàsiques, ens han ensenyat a consumir per plaer. O sigui, a gaudir de tenir una marca, de posseir certes coses, inclús de gaudir del fet de mirar. Perquè aquesta crisi, aquests anys que portem de crisi, ens ha canviat molt? Ha canviat la manera d'entendre la forma de consumir. O sigui, vivim una crisi del consum, que vol dir que no podem consumir tant, però la societat de consum no està en crisi, perquè tot i la crisi hem seguit rebent publicitat i ens han seguit dient que hem de consumir. El que passa és que ho fem diferent. I ara sentim plaer amb el fet, per exemple, d'estalviar. No? Trobem com algú que està molt bé, estalviar. I aquest és un dels canvis d'hàbits. No és només per la crisi, sinó també és per la facilitat de tenir informació. O sigui, per al tema d'internet ha fet que siguem consumidors més informats i podem comparar més llocs i fixar-nos més, però al final seguim fent aquest consum més d'estalvi, però també combinat amb consum per plaer, consumir per consumir. En tant que psicòleg del consum, per què boicotegem productes? Ens sentim importants? S'han produït diferents tipus de boicots o fins i tot campanyes a favor de facilitar que hi hagi compres de determinats productes per causes alienes a el que pot ser l'acte de consumir. Aquests és interessant, no només el boicot polític, que és un percentatge molt petitet, en el fons, no? De tot els boicots, entre cometes, que hi ha. És interessant el poder que té el consumidor sobre les marques, amb el que comentava abans d'internet. Internet ha anat evolucionant cada cop més amb una comunicació
no tan unidireccional, sinó que el consumidor té molt de poder, que és el que li diem el prosumer, no? El consumidor que també produeix informació. I aquest perfil de consumidor no només boicoteja per temes polítics, sinó a vegades inclús no li agrada una marca, comença a fer comentaris en contra d'aquesta marca, s'hi afegeixen més consumidors, per tant el consumidor cada cop té més poder i això ho han de tenir en compte les marques i ho han de tenir en compte els consumidors. Vull dir que ara la marca, tot el que digui, no s'ho té per què creure el consumidor, són cada cop més crítics. Ho estem mirant des del punt de vista del consumidor, però des de l'altra banda m'imagino que també s'han posat les piles a aquests canvis tan ràpids que està fent la societat. Les grans marques o tothom s'està posant les piles? Tothom que s'ha donat compte del canvi. O sigui, les més grans marques tenen la sort de tenir equips d'assessors que ja els hi van informant d'això, però l'interessant és que a vegades des d'un petit comerç d'un barri també se'n pot donar compte d'aquests canvis, no? Per tant, han de fer comunicacions molt més sinceres, o sigui, han d'anar molt en compte a vegades amb aquesta publicitat enganyosa perquè és que els enganxen molt més ràpid, perquè hi ha més gent que els vigilen. Hem de tenir una comunicació més propera i per això molts de cops les marques estan canviant i parlen cada cop més de valors, o sigui, intentant-se apropar cada cop més a les persones, no és una cosa tan distant. També quan esmentava el tema del comerç de proximitat, de que també s'està adaptant als canvis, potser també s'ha donat que el consumidor no els havia oblidat, que no s'havia deixat enlluernar del tot per aquestes grans superfícies. De fet, les estadístiques apunten que el consumidor torna a aquella botiga de barri potser o perquè li té més confiança o perquè no fa una compra tan gran i no hi ha una despesa tan important. Això també està canviant molt ràpid. Clar, mira, des d'Escodi, que sempre hem treballat amb petit i mitjà comerç, també hem treballat en grans empreses, però han passat per aquí molts petits comerços. Ens hem donat compte que els que realment sabien entendre el consumidor i tenien el que ara intenten moltes d'aquestes grans marques, no? D'això de parlar amb valors, fer publicitat més emocional, un petit comerç ja ho feia, perquè al final en tractes entre persones. I els que ho feien bé, aquests han aguantat molt bé la crisi, la majoria. També perquè era gent que hi ficava molta més passió. Per tant, és a vegades una suma, no?, de passió, més oferir una experiència, més apropar-se al consumidor, fa que pugui aguantar un petit comerç i inclús pugui créixer, i és el model a vegades que estan seguint les grans empreses. Perquè les grans empreses, clar, tenen aquest problema, que són molt fredes, molt distants. Pots anar a una gran superfície a comprar i pràcticament no interactuar amb les persones que t'estan venent els productes, perquè no hi ha persones que t'estiguin venent els productes. Això ho canviaran? Pensa que hi haurà un gir en aquest aspecte? Com comentava al principi, que diferenciem més consumidors per moments de consum, en certs moments de consum ja busquem això, aquesta immediatesa, i busquem simplement preu, no? Doncs un lloc que sigui barat, em dona igual els valors que tingui darrere aquesta empresa, no vull ni saber com ho han fabricat, però perquè és barat. Per tant, en algun moment, i amb alguns perfils de consumidors, per exemple, gent més jove, ja ho valoren això, aquesta fredor. Jo vinc a comprar i ja està. Però en altres moments i en altres tipus de compres busquem aquesta proximitat. O sigui, podem passar de ser totalment utilitaristes a buscar el que se'n diu el màrqueting més experiencial, no viure una experiència. Per tant, poden conviure els dos models. És igual comprar menjar que comprar-se una jaqueta, per exemple? Sí, en realitat, qualsevol producte, podem mirar, per exemple, botigues de roba on tens un assessorament superpersonalitzat, on també hi ha botigues de roba que triomfen molt, on els treballadors només pleguen roba. I amb els menjars igual, vull dir, podem anar a una botiga gourmet que t'assessoren perfectament o podem anar a un supermercat on no tens contacte amb els venedors. Per tant, qualsevol tipus de producte es poden fer els dos models. Això sí, hem de saber ben bé què oferim en cada un dels models. Vull dir, si en un oferim només preu, doncs sí, fem autoservei 100%. Però clar, si volem aconseguir oferir alguna més, una experiència, està bé que es tracta més personalitzat perquè també el valora un perfil molt gran de consumidors. Tot això depèn del diner que portis a la butxaca. El que sembla clar és que els diners a la butxaca seran en general limitats. Potser hi haurà un substrat on els diners a la butxaca hi continuaran com han estat sempre, però altres que tindran que mirar una mica més que no en altres temps. No sé si alguna generació ja començarà a posar-li més seny. Ens falta seny, en realitat, quan anem a comprar o no? Ara n'hem adquirit una miqueta. Ens ha faltat molt de seny durant molt de temps, la veritat, perquè quan pregunten molts de cops, no, de l'estranyesa aquesta, que el consumidor és més racional, el que realment podia ser estrany o anòmal, més que estrany, era com érem abans de la crisi econòmica, no? Aquest malbaratament total,
quan la gent tampoc era molt més rica del que ha sigut ara. Per tant, sí que ens ha faltat molt de seny i hem canviat aquests hàbits, per sort. Hi ha tota una generació que ja en porten 5, 6, 7 anys vivint així, on aquests canvis d'hàbits els comencen a adoptar. I suposo que durarà més temps, però faltaria molt més temps de canvis d'hàbits. Com explicaríem el fet de que hi ha productes, no per preu, sinó perquè els volem tenir, que som incapaços de renunciar? No sé, se m'acut, per exemple, un telèfon mòbil, o se m'acut, per exemple, intentar que puguem fer tots vacances en la mida de les nostres possibilitats, però fer-la. És a dir, hi ha coses a les que no estem disposats a renunciar. Com hi poden jugar aleshores les marques, els que ens volen vendre aquests productes que saben que ens tenen una mica atrapats? Això, amb l'assignatura que dona aquí a Escòdia, en Psicologia del Consumidor, veiem sempre als alumnes una cosa clau, o sigui, les marques que aconsegueixen enganxar més la gent i fer-los més fans són les que diem que produeixen consum simbòlic, o sigui, no només ho compres per la necessitat que cobreix, sinó per lo que significa. I aquestes marques són tot productes que són de consum social, o sigui, que ho vegin els altres. Cotxes, marques de cervesa, marques de roba, inclús coses que poden semblar tan absurdes, no? Com una marca de cafè, les càpsules de cafè, que hem sigut, per exemple, el país on també s'ha vengut la marca líder d'Europa ara fa 3 anys. O sigui, en plena crisi vam ser el país que més van créixer amb la marca líder en càpsules de cafè. Per tant, tot aquest producte que sigui més de consum simbòlic, aquests són els que han aguantat millor i els que han anat creixent més i han fet que al final no cobrim només una necessitat, sinó que sigui una cosa més de mostrar cap enfora. Podríem resumir en una frase quin és l'esperit pel qual el consum fructifica i arriba entre el qui produeix una cosa i el que l'adquireix? La clau és conèixer quina necessitat estàs cobrint amb un producte. Amb uns podria ser simplement la necessitat bàsica, per exemple, d'alimentació o de vestir-te, però amb altres la clau és que no només compres el producte per lo que t'està cobrint, sinó per lo que significa. Per tant, el que el productor o el venedor ha d'entendre és per què compren aquell producte. I si compres, per exemple, el producte per lluir-lo o per mostrar una identitat, doncs aquí pots ficar tot el valor afegit que vulguis. I si és una cosa de necessitat més bàsica, doncs simplement treballa el tema del preu. Entendre bé el consumidor. Albert Vinyals, professor de Psicologia del Consumidor, moltes gràcies per tot el que ens has explicat i fins a una altra ocasió. Molta sort. Moltes gràcies a vosaltres. Cinc cèntims.